Donem pas doncs, a la segona part de l'acte d'avui, per no fer-ho massa llarg, perquè la pel·lícula és densa i llarga. Mira, la Magda seurà aquí, les germanes Puigantic seuran aquí, i el Salvador Esteve... Tu estàs bé aquí, tu estàs bé aquí. I el Salvador Esteve aquí. Tots coneguts. Ja veieu que tenim una taula rodona molt variada. Repeteixo, bona tarda a tothom. Gràcies per venir en aquest acte gairebé de final d'any, recordant els 50 anys de l'assassinat del Salvador Puigantic. A Martorell també ens hi hem volgut sumar, ha estat una roda que s'ha fet per tot Catalunya i nosaltres vam pensar que també aquí ens hi volíem sumar. Molts dels que esteu aquí, segurament per edat, veu tenir vivències i veu conèixer els fets en persona, i els que són més joves, tant de bo se'ls hi pugui transmetre aquest missatge. En primer lloc, també voldria donar les gràcies a l'Ajuntament, no només perquè tenim l'alcalde i els 10 regidors aquí, sinó perquè també ens han cedit aquest espai, i agrair-los que hagin estat tota la tarda amb nosaltres, el qual ens reconforta tant a les convidades i als convidats com jo crec que el públic que està avui aquí amb nosaltres. Bé, si busqueu la Viquipèdia, allò que tothom busca avui en dia, diu del Salvador Puigantic, breu, però diu: el 2 de març de 1974, el jove anarquista Salvador Puigantic es va convertir en l'últim pres polític executat a Espanya mitjançant el Garrot Vil. Aquesta és la seva història i la dels intents desesperats de la seva família i advocats per evitar la seva execució. Tot i que sigui de la Viquipèdia, jo crec que això resumeix la pel·lícula que heu vist i una mica perquè estem nosaltres aquí dalt avui. Aquesta pel·lícula jo crec que ens ha despertat sentiments que potser teníem amagats, ben guardadets, però que avui ens els han tornat a fer sortir a flor de pell. Això és inevitable. I pels que hagi sigut la primera vegada que la veieu, suposo que també us ha dit alguna cosa. Moltes vegades passa que quan parlem de la nostra història, de la història més propera de Catalunya, tots pensem en altres temps, molt més enrere, però es parla molt poc de la història recent. I total estem parlant d'una cosa que va passar fa 50 anys. Tots els que estem aquí ho vam viure, les que estem aquí dalt. Costa molt parlar de les històries recents. Jo crec que tornar a retreure tot el cas, i més aquesta setmana que us ha animat, has arribat l'anul·lació, home, tenir-vos a les 3 aquí, i en aquest cas dic a les 3 perquè a les 3 veu tenir un paper importantíssim en el cas, és un luxe per tots nosaltres. Sens dubte, a mi em sembla que aquesta pel·lícula, que la va fer el Manel Huerga molt encertadament, no sé si la família esteu d'acord, però a mi em va agradar moltíssim, també em va fer plorar molt, ho haig de dir, l'any 2006, va dirigir una trama molt realista i amb uns actors que fins i tot els va fer humans els que no eren humans, no? I crec que és el millor missatge que ens podia arribar del que va passar amb el Salvador, més enllà dels llibres que s'han arribat a escriure. I com deia la Carme fa una estona, si heu vist el 30 minuts, un 30 minuts que va fer l'Escribano, que potser va ser, després de molts anys, la primera vegada que sortia del silenci tot aquest cas. I a partir d'aquí podem anar sumant una sèrie de fets que ens han arribat fins a dia d'avui. Han costat 50 anys, però potser ha merescut la pena. Però ara hauríem de passar de la ficció de la pel·lícula a la realitat. Aquí teniu un estoc de persones que són testimoniatge pur del que va passar. Cadascú des del seu prisma, cadascú va viure d'una manera diferent i veureu que entendreu alguns dient què fan aquests aquí dalt. Després us presentaré per què estan aquí dalt. Primer contem amb la presència de la Carme i la Ima Puigantic, que les vam trucar i de seguida ens van dir que sí, tenir les germanes aquí, a mi em fa ganes de plorar, no puc evitar-ho, perquè és un sentiment que no es pot expressar en paraules. Elles són la família, els que ho van patir en silenci, els que han aguantat 50 anys incansablement fins que han aconseguit el que aquesta setmana hem vist, que ho van plorar a casa seva, que es van recolzar amb els amics, no sé si molt o poc, amb molts o pocs polítics, això no ho sabem, però sí que no heu cessat fins que heu aconseguit no tornar-li la vida, perquè no li heu pogut tornar, però almenys una mica de dignitat. Després tenim a la Magda Uranic, que em sembla que és un personatge que tots coneixeu. La Magda també és icònica, és un icon entre nosaltres. La Magda va ser
una de les advocades que va portar el cas. Per això també li vam demanar que vingués aquí. La Magda, com sabeu, és advocada, periodista, membre de l'ACNUR, és part del Consell Assessor del Memorial Democràtic, entre moltíssimes altres entitats. És una advocada de llarg recorregut. Jo la recordava no només per haver defensat presos polítics com el Salvador o el Juan Paredes Chiqui, sinó que de jovenetes per nosaltres era un referent amb la lluita pels drets de la dona i per la igualtat de gènere. Era una pionera en tot això i per nosaltres era el referent a seguir. Com que va formar part d'aquell grup d'advocats, també volem escoltar la seva versió dels fets, que és més professional. Suposo que de professional vas passar a ser amiga i després formar part d'aquesta història. I ara pensareu què fa el Salvador Esteve aquí dalt. El Salvador Esteve ja el coneixeu, ha estat alcalde de Martorell 24 anys, president de la Diputació, de l'Associació Catalana de Municipis, un munt de coses. Però no està aquí per res de tot això avui. El Salvador, abans de tot això, era un noi jove també, com els que estem aquí dalt, que tots ja som una mica granadets. Ell també era un noi jove. El Salvador, l'any 74, l'any que van matar el Salvador Antic, tenia 29 anys, ja estava casat, tenia 3 fills, però ell tenia una lluita. Ell volia lluitar per la democràcia, per la nostra llengua, per la nostra cultura, des del vessant que ell coneixia. Li hem dit, bueno, Salvador, on estaves en aquelles èpoques? Clar, ell estava en un munt d'entitats, però n'hem destacat dues que sembla que avui en dia no tenen cap importància, però llavors eren clau. La revista del Foment Parroquial. Era un lloc per expressar-se sense aixecar sospites. Era membre del Club Cinefoto 20 i mig. El Joan riu perquè ens encantava anar a aquestes sessions. Però jo he volgut destacar dues coses del Salvador que potser són desconegudes d'aquells anys. El Salvador acompanyava a fer els seus discursos a l'Alfons Comín, el pare del Toni Comín. I quan hi va haver el procés de Burgos, el Salvador va ser l'encarregat de repartir la propaganda a el que ara en diem montserratí, de Martorell en amunt. I com ho sabeu, això tenia el seu risc. Bé, té una altra època. Llavors va trobar què fa el Joan Alemany també aquí dalt. El Joan Alemany, nosaltres amb el Joan, som d'aquella generació de boomers, que ara ens diuen boomers, que vam néixer l'any 57. Tots dos vam néixer el mateix dia, al mateix lloc, a la mateixa clínica. Imagineu-vos. I vam ser companys d'institut molts anys. Però l'any 74 formàvem part d'aquella generació de gent que volia mirar el món d'una altra manera. Érem de l'institut, anàvem a sisè nocturn, perquè llavors els de 16 anys, 17 i 15, treballàvem. Al matí ajudàvem o els negocis de les famílies o treballàvem i a la tarda estudiàvem. I estudiàvem sisè i sempre dintre de la classe n'hi ha alguns més revolucionaris que uns altres. El Joan era un revolucionari nat. I ell va ser el que ens va posar en alerta. Ens va dir, nois, està passant això. Amb aquest noi el volen matar al Garrotville. I ell va ser qui va esperonar a tota la classe de sisè i a les altres classes a que a Martorell es fes la primera vaga d'estudiants. Penseu que la vam fer l'any 74 a l'institut davant de la Guàrdia Civil, perquè l'institut estava davant del quartell de la Guàrdia Civil. Així que li vaig demanar al Joan, aquí també hi ha el Miquel Carrillo, que és de Gelida i que va ser alcalde de Gelida i diputat, que també era company de classe, que també els hi vaig dir, escolteu, com que nosaltres li hem volgut donar un enfoc una mica local, Martorell també tenia i passaven coses i la gent tenia sentiments i la gent tenia inquietuds. Li hem volgut donar també en aquest acte una mica de participació de la història local. Per això els he demanat a tots dos que ens expliquessin també com es va viure a Martorell. Amb diferents vessants, ja ho he vist, el Joan en tenia 16, el Salvador en tenia 29, però tots dos lluitaven per una mateixa causa. La democràcia, el país, la llibertat. Així és que jo, em sembla que ja no haig de dir res més, i li passaria la paraula per començar una mica aquesta roda, aquesta taula rodona a la Carme i a la Imma. Clar, vosaltres sou la família, això no ho pot viure ningú més que vosaltres. Els altres podem compartir, però ningú pot viure el que veu viure vosaltres. Avui hem vist la pel·lícula i jo crec que una mica ens ha fet la idea de com ho veu passar, però a mi m'agradaria saber com ha estat aquest recorregut de l'any 74 al 2024 a dia d'avui, que segurament tenia una altra mena de sentiments. I també una mica de la figura dels pares. La mare no surt, la mare ja era morta o era morta? I el pare, com ho va viure tot això?
Carme, parleu la que vulgueu o us ho aneu intercalant? La mare, per sort, era morta, que no ho havia dit mai a la vida, però quan va matar el Salvador vaig pensar, menys mal que no hi és, perquè no sé què hagués passat. I amb el pare, doncs, el pare, és que és tan trist dir-ho, però és que és així. El nostre pare va estar també en pena de mort, a Deusto, com tanta gent, fet una merda, empresonat, i tenia un pànic horrible que ens poséssim en política. Tenia pànic. I resulta que el Salvador s'hi va posar. I clar, i ell no estava d'acord amb el que feia. O sigui, el papà no sabia què feia, però sabia, notava, sabíem tots que passava alguna cosa, no? I quan van agafar el Salvador, el papà es va desmuntar. I surt a la pel·lícula que de vegades ens ha hagut gent que ens han dit hòstia, és que el vostre pare és la veritat, vam dir la veritat, no hem de dir mentides. El Salvador volia que el papà li escrivís una carta i el nostre pare ho va intentar milers de vegades, però no podia, o sigui, estava tan moralment desfet i tan fet una merda que tu arribaves a casa i te'l trobaves amb tot de papers al terra, que això surt a la pel·lícula, em penso, no? Amb tot de papers al terra i li deies, va papà, has d'escriure una carta al Salva que ho necessita. Sí, ja ho intento. I no va poder. O sigui, el van matar abans que el papà li escrivís la carta. Vull dir, i està tot dit. I a partir d'aquí el meu pare, el nostre pare, va ser un vegetal. O sigui, no va fer res més a la vida. Res més. Només esperava morir-se. I com ha estat aquest recorregut d'aquests 50 anys d'incansablement anar reclamant? Bueno, com he dit abans, amb les nenes de periodisme, durant 15 anys va ser tabú, no es podia parlar, només podíem parlar amb els amics i segons quins. A partir dels 15 anys el Francesc Escribano ens va enganyar una mica i ens va portar a la TV3 a la nit a fer el 30 minuts, no sé si us recordeu, un programa que encara es fa ara. Llavors, a partir d'aquí, dels 30 minuts, ja es va començar a poder parlar una mica. Van començar a escriure llibres, es podia parlar més. I el toc final va ser la pel·lícula, que és a partir del llibre de l'Escribano, El conte enrere. I a partir de la pel·lícula periodistes, escriptors, tot. Ens han ajudat molt, La veritat és que sí, si no, no estaríem aquí. La veritat, perquè nosaltres 4 no ho podíem fer, no ho podíem tirar endavant. Els 15 anys abans, els 15 anys primers van ser d'una solitud terrible, perquè és el que deia ell, hi havia molta por, hi havia pena, hi havia angoixa, hi havia incomoditat. El tema Salvador era molt incòmode. Era un tema que incomodava a tothom. Uns perquè no havien fet res, els altres perquè... el que sigui, però era un tema incòmode. Llavors nosaltres, que teníem claríssim que des del primer moment volíem lluitar per la dignitat del Salvador, perquè el règim feixista el que volia és que passés a la història com un assassí, i això teníem claríssim, que nosaltres no volíem que el Salvador passés a la història com un assassí, i no sabíem què podíem fer. O sigui, aquests 15 anys van ser molt angoixants, perquè no sabíem què teníem de fer i com que no podíem fer res, no sabíem. Aleshores, cada any posàvem una esquela als diaris per recordar-lo. Però cap diari ens va deixar posar assassinat. O sigui, cap dels diaris. Ja dèiem, en democràcia, diguéssim, no? Però hi havia això, aquesta incomoditat, aquesta por, i no ens van deixar, sempre es posaven mort. I nosaltres dèiem, no, és que està assassinat. Cap. Això era una cosa que fèiem, que ja veus, una vegada a l'any. I després el que fèiem també era, nosaltres no som catòliques, diguéssim, no anem a missa. Els nostres pares sí, però nosaltres no. Llavors, l'únic que fèiem era anar a Pompeia, convocàvem la gent allà i aleshores una vegada allà o cantàvem o cada un feia, o sigui, ens reuníem allà. És l'única cosa que ens vèiem capaces de fer i a part d'això no podíem fer res. I per això quan l'Escribano ens va començar a ajudar amb el de 30 minuts va ser com el que deia la Carme, era com una obertura. A partir d'aquí
Hi ha moltíssima gent ens ha ajudat, i el que deia ella també, que si no hagués sigut per la gent, nosaltres hem fet molt, és veritat, i ho hem fet d'acord perquè és el nostre germà i ho tenim claríssim, però que ens han ajudat moltíssim, entre elles la Magda, vull dir, molta gent ens ha ajudat. I això ens ha ajudat i ens ha donat molta força. Està molt bé. Magda, ara volem preguntar. Està molt bé. Està molt bé. Magda, després del que hem vist a la pel·lícula i tot el que vam viure, per uns joves advocats com era el vostre bufet, en plena dictadura, perquè llavors encara era molt dura la dictadura, com podíeu dur a terme la vostra feina? Com era un judici de l'època? O aquest, concretament? Bueno, aquest era Consell de Guerra, que aquest és precisament de les primeres irregularitats, perquè què hi havia els militars que hi pintaven aquí? Vull dir, mirant fins i tot les lleis d'aquell moment, tenia que haver sigut un judici normal, però és que el franquisme, quan volia matar, ho passava a Consell de Guerra, perquè el Tribunal d'Ordre Públic, que suposo que recordareu que era el Tribunal de Repressió Política, on ens hi passàvem el dia, no va dictar mai cap pena de mort. Ja s'ho tenien estudiat així. Quan volien executar, apa, a lo militar. Ara estàvem recordant. Llavors, viure una cosa així, jo les veig amb elles, que les admiro molt i primer volia felicitar-vos. Dius, un petit avenç. No, un gran avenç. Perdona, no n'estàvem gens segures de que acabés dient que era un judici injust, un tribunal injust. És que no tocava ni el tribunal, no tocava res. Les proves, hi ha qui diu les proves, però si les van denegar totes. Penseu que, jo a més estic convençuda, que no va ser cap bala del Salvador que va matar el policies a l'Anguas Marragán, sinó que va ser bales dels propis companys, no que el matessin expressament, sinó va ser un tiroteig, perquè va ser un xivatasso o algú els hi va dir que s'havien de trobar allà al carrer Girona de Barcelona i llavors els van anar a buscar, o sigui que no era legalment, això no està qualificat ni d'assassinat ni de res, perquè els assassinats per ser assassinats, tinc de formació professional, tenen que ser pensats expressament, i allà ningú havia pensat que es mataria un o l'altre. Vull dir que és que no hi havia per on agafar-ho. Fixeu-hi que quan l'autòpsia, que llavors es feien totes al clínic, a l'Hospital Clínic de Barcelona, se'l van endur el policia i van fer l'autòpsia a una comissaria. És que em sap que era del carrer València, si no recordo. Sí, Enric Granados València. Sí, Mallorca, sí, perquè va la direcció cap aquí. O sigui, que fer una autòpsia en una comissaria, i és que què és el que no volien? Que es veiés que no era la bala del Salvador la que l'havia matat, a més tenia trets de bala d'altres, perquè van trobar-los allà i van començar a pagar trets, és a dir, que tot va ser absolutament il·legal. I no van admetre la prova fonamental, que era la prova balística, perquè només que haguessin fet una prova balística amb un pèrit haguessin pogut dir-ho això. No, la van denegar, com la van denegar en consells de guerres posteriors, també és que clar, si els tribunals civils ja eren, el Tribunal d'Ordre Públic ja era... Els tribunals militars és que era horrorós. Jo no sé si recordeu quan s'aixequen tots i demanen amb aquelles bandes un ridícul i demanen, pedimos para el reo la pena de muerte, i tots allà, bueno, horrorós. Dos penes, d'un no el van matar d'unes. Això és com els consells de guerra que a vegades condenaven. Quan el de Burgos, alguns els van condenar 2 i 3 penes de mort. Aquí, jo no sé si podien matar 2 o 3 vegades a una persona, vull dir que el ridícul era per totes bandes, no? Però realment, jo ara me les miro amb elles i quan us veig aquella nit, us en recordeu, allà davant de la Model, quan al bar Modelo que vam estar, perquè a la pel·lícula surt, i jo us deia una mica, t'ho deia tu, em sembla, que és una pel·lícula, però el problema és que tot això va passar de veritat. Perquè de vegades veus pel·lícules i dius, oh, que m'he emocionat. No, és que aquí va passar això, va passar. I hi ha molta gent que ho explica. Jo crec que no es va poder explicar gaire llavors, però la gent ho ha recordat bastant, perquè a vegades et veuen seguida el Puig Antic. Es va poder dir i la gent ho ha viscut, no? Jo he vist gent, aquí mateix quan m'he aixecat, gent amb les llàgrimes així de la pel·lícula, perquè al final és el tros més dur, no? A més, va ser tot tan cruel i després executar amb el garrot vil, perquè el Codi de Justícia Militar diu que s'afusellaran. Bueno, és igual perquè... Però no és igual, perquè el garrot vil... Jo he estat present a afusellaments, però el garrot vil és el més cruel, una cosa de l'Espanya, de l'edat mitja, on vas amb això? I a més deien que si no va funcionar... Volia fer un record que no, que al mateix moment i al mateix dia van executar a un pobre
alemany o polonès, que per això va sortir lo de la torna i tot això. I amb ell, l'abogat m'explica, i m'expliquen els que hi eren davant, l'abogat davant no va estar, però expliquen que va ser horrorós, perquè el botxí aquell no tenia cap pràctica i va fer una vegada i una altra i no acabava de matar-lo. Vull dir que encara d'això ens en vam lliurar, però horrorós, horrorós. I a més mataven a qui volien, perquè aquell desgraciat, què? Va ser perquè, mira, vam pensar la torna, i llavors era quan els joglars, que bons eren els joglars, no? Després el que ha fet algun... I jo me'n recordo haver anat, no sé si algú de vosaltres va anar a Perpinyà, perquè llavors van prohibir l'obra aquí. Jo vaig anar a Perpinyà a veure-la, que volia dir la torna, no ho fem només amb un polític, no, ho fem també amb un comú, que així es pensaven que quedaven bé a sobre, no? I era la presó a Tarragona, o sigui, aquest el van executar a Tarragona i el Salvador aquí a Barcelona. Bé, no em voldria allargar amb això, però aquests consells de guerra, jo de veritat, us felicito de més, jo crec que és una victòria molt gran la que hem tingut, que declarin nul, il·legal, tot il·legal, que també n'hi ha hagut uns altres anys després, de tribunals nuls i que no és el mateix tribunal del procés, no tocava el Tribunal Suprem, tocava un altre tribunal, però com és molt important el tribunal que s'ho faci, la Declaració Universal de Drets Humans, diu que cada un el tenen que jutjar al tribunal que li tocava, els agradi o no els agradi els que manen, però aquí no els agradava el d'aquí, no se'n van fiar d'aquí. I el Salvador, de què dimoni un Consell de Guerra? Que ja ho he dit abans, perquè on estaven els militars? Quin militar hi havia? Res, vull dir que no tocava mai un Consell de Guerra. Sí, volien. Al començar pensàvem que potser no, al començar de la detenció, però des que va volar el Carrero Blanco la cosa va quedar... Perquè jo era a la presó, llavors, quan el Carrero... Clar, jo vaig col·laborar al començar, després vaig estar uns quants mesos a la presó, i tu te recordes del 113 i tot això, no? I llavors, però realment, quan jo vaig sortir uns dies, vaig anar de model, i ell m'ho va dir, han matat al Carrero Blanco i a mi. I després, no sé si recordeu, els que seguiu el tema polític, va haver aquell discurs, tu que ho saps tot, que ja ho he vist, del 12 de febrero, que l'Àries Navarro va fer un discurs i el discurs quedava clar que el Salvador el pelaven al cap de pocs dies, és que va quedar clar. Sí, tot això era en plan progre i apertura, això sí. I llavors això sí que va passar, perquè abans heu dit els que no ho han fet. A veure, és veritat que els grans partits polítics, i especialment el de l'oposició, el més gran, no ho han fet gaire. Jo soc massa benevolent, però ningú es pensava que l'acabaríem matant. Bueno, clar, jo amb el sumari aquell que teníem davant, però vam pensar, no, perquè no executaven, i això t'ho explicava abans, tu i jo ho comentàvem, des del 63. Des de l'any 63 hi havia hagut les últimes execucions. Granados i Delgado, dos anarquistes, i el Julián Grimau. Els van executar l'any 63, i estem parlant del 74. Per tant, hi havia hagut 11 anys sense execucions. Per tant, no semblava que no podia ser. Després del 75 en van executar 5. Això sí, també, però que al final del Franco algú deia, bueno, ara ja això ja no és quasi dictadura. No poc, no poc. Quedeu-se. Salvador, Joan, passa-li el micro al Salvador. Salvador, el Joan era revolucionari, però ara és més rockero, ja ho veig. Salvador, tu, als anys 70, vas ser dels primers socis d'Òmnium. A part de tot el que feies, eres dels pocs que eren socis d'Òmnium, perquè et van donar el PIN fa poc, dels 50 anys. Però amb aquestes entitats que tu et movies, o moviments socials de Martorell, què va passar? Com veu reaccionar quan us va arribar la notícia de l'execució i què veu fer en aquells moments? Bé, el context a Martorell, quan passa tot el tema, ve definit per això que acabeu de dir, l'atemptat del Carrero Blanco. Sí, allà va venir un acolloniment total. Tothom es va amagar allà on va poder. Al Cineclub Vinemig, per exemple, vam suspendre la sessió del Cineclub. Estàvem veritablement espantats. Perquè, bé, esclar, això... I jo crec que això va marcar molt el fet que no sortís més gent al carrer. Per exemple, vosaltres a l'institut no veu sortir a manifestar-vos. Ni va haver manifestacions a Martorell. Però jo crec que bé...
Barcelona, però aquí no. Sí, però a Barcelona. Aquí no. I aquí jo crec que va quedar molt marcat per l'atemptat del carrer Blanc. Jo crec que tot arreu va quedar marcat per això. A la presó es va passar por, perquè clar, no sabíem. I van tenir la mala idea de venir-nos a notificar una multa, d'aquelles multes que ens anaven posant, justament aquella nit. I clar, quan se sentien les portes, que a la presó sempre és impressionant, aquelles portes de ferro que s'obren i es tanquen, vam pensar, a veure si ara venen per nosaltres, perquè hi ha gent. I també va influir, mira si llavors era dur, que havien condemnat els de comissions obreres a 21 anys. Te'n recordes? S'havia fet el judici també el dia 21 de comissions obreres, que després els hi van posar 21 anys. Que clar, i tot per ser sindicalistes, i va ser aquell judici, jo ho recordo bé aquells dies. Sí, i la gent tenia por, clar, com no tenir-la. Sí, he vist que t'han pres el micro. No. Suposo que he dit algun inconvenient. Cap ni un. Estem aquí per escoltar-vos. Doncs jo crec que això ho va definir molt tot plegat. Hi va haver el malestar, la inquietud. Després vam anar seguint la farsa del judici, però la gent estava molt espantada. A veure, el Joan. Tu, llavors teníem 16 anys. Bona nit. Gràcies per vindre. Per mi és un honor conèixer aquestes dues persones. Bueno, i a tu també. És un honor i sempre... No, tu no. Sempre... És de Convergència. Les vegades que ho he sentit per la ràdio i a tu també, no? I sempre el meu amor infinit i la meva admiració i tot el que heu fet i el teu germà i tota la gent que va lluitar. És un honor haver-vos conegut, t'ho juro. Escolta'm, explica'ns. Teníem 16 anys, alguns en tenien 17. I què va passar aquell dia a l'institut? Te'n recordes? Jo no me'n recordo gaire. Jo me'n recordo que el tema de la consciència política, el que és una consciència política, jo quan tenia 6 anys van matar el John Kennedy, i jo estava a 1.000 quilòmetres o 3.000 o 4.000 i vaig plorar perquè vaig entendre que al món hi havia unes forces que realment no volien que la gent estigués bé. I llavors al col·legi tenia que presentar treballs sobre la prehistòria i enganxava fotos de Biafra i de l'Ulster i li deia a la professora, per què collons passa això en aquest món? Llavors és una cosa que és el que és consciència política, i consciència política només és preocupar-se per com està la gent, i això és tot. Aquell dia, jo a aquella època era anarquista, ja no soc anarquista i no fotré ara plantejaments polítics aquí, no? Però realment hi havia una dictadura a Espanya i matava impunament i era una cosa horrible perquè jo a més sabia que Puigdemont no havia matat a ningú, era un tiroteig i és el que havia passat, però eren tantes mentides i tanta repressió, però jo sincerament, encara que soni sonat, jo no tenia por. Jo havia anat a manifestacions del FRAP i manifestacions superviolentes i la veritat que era una merda, però no hi havia por. I aquell dia vam parar a l'institut i aquell dia no vam ficar pancartes o vam ficar alguna bandera, però me'n recordo quan van matar el Chiqui i l'altre, realment van posar una icorrinya i van posar pancartes i tot això, perquè el que més destrossa una societat és la injustícia, la falta de llibertat i la falta de respecte als drets humans. Llavors, clar, però dius, a Espanya hi ha una democràcia. Jo soc músic també i ara fa poc he composat una cançó que explica la meva generació i diu la transició va ser una traïció. I dic dos noms, Billy el Niño i Cipriano Martos. Billy el Niño, un torturador condecorat pel PSOE i amb una pensió de puta mare. Cipriano Martos, un pobre xaval que repartia octavies de Reus, van estar mesos torturant-lo fins que el van matar. La seva família va anar a buscar el seu cos, no li van donar el seu cos i ara, fa 3 mesos, li han donat el seu cos a la família. Llavors dius, quins collons de polítics hem tingut aquest país, que realment no han sapigut. A Colòmbia van fer un acord de pau fa poc i el primer que van fer va ser desenterrar les fosses perquè la gent, les famílies poguessin entregar els seus morts. Aquí a Espanya, 40 anys, no sé quants milers estan por ahí enterrats a les fosses
I dius, democràcia? Bueno, sí, hi ha molta més llibertat que abans. Però dius, home, sisplau. Llavors aquest sentiment jo el segueixo tenint i tinc molt desacord amb les tàctiques polítiques i tot això. El Puig Antic tenia un problema que era anarquista i d'alguna forma és així, els partits que hi havia no volien que l'anarquisme tornés a sortir, però bueno, és igual. Però clar, llavors no va haver-hi tant moviment com va haver-hi amb altres o com el País Basc que tenia molt d'apoio que hi ha gent, però bueno, és igual. És un crim i ningú va estar d'acord, això per suposat. Però jo sí que em sento molt orgullós dels collons que teníem. Jo vaig estar detingut a Via Laietana, al quartel de Guàrdia Civil de Sant Andreu, a mi em van fotre una peissa entre 7 guàrdies civils i estic superorgullós perquè d'alguna forma sempre he sigut fidel als meus principis. No m'he casat amb ningú, sempre he intentat votar algunes opcions demòcrates cap a l'esquerra, però la veritat a vegades no sé qui votar. Ho sento. Deixem aquest tema per un altre dia. Sí, no vull entrar en polèmiques, No, però realment el que neix de la societat és gent, no sé, com la Magda o gent que lluita pels drets humans i ja està. Jo, personalment, a mi la política em fa pena, o potser és que, no ho sé, em fa pena la política, perquè l'únic que han de fer els polítics és fer que la gent visqui millor. I ja està. Llavors, jo sé que alguns són de bona fe, hi ha molts que lluiten per això, però totes les estratègies dels partits i tot això a mi em cansa molt, ho sento. I ja està. És igual. Vull dir que sí, vam parar a l'institut, el vam parar aquella vegada, el vam parar moltes altres vegades, perquè no és perquè fóssim joves, vull dir, els collons estaven, els collons la valentia i no tindre por, perquè part dels problemes que tenim ara, que hi hagi tanta extrema dreta i tot això, va ser que quan va haver-hi una democràcia no va ser una verdadera democràcia. Perquè un judici que era injust s'ha trigat 50 anys a revocar-lo. Tocava els collons, home. Que deus aquest micro, que deus... Bueno, el Joan no ho ha dit, però 2 anys després, veig que se'n recorda poc, llavors en teníem 16, però quan en vam fer 18, parlant de l'anarquisme, que ens va influenciar i molt a nosaltres, que érem molt joves, 2 anys després vam agafar el meu dia en 6 i ens en vam anar a Toulouse a veure la Federica Montseny. I vam tornar amb la teva guitarra plena de pamfletos, i el meu pare, quan es va posar les mans al cap, va dir, ens vindrà a buscar la Guàrdia Civil i d'aquí no sobreviurà ningú. I en teníem 18. Hòstia, no sabia que havia anat amb tu, no me'n recordava. Que ens va marcar moltíssim. Per si aneu a Toulouse, mireu al carrer, hi ha un carrer que diu Federica Montseny, primera ministra d'Europa, que diuen que n'hi havia hagut una altra, però en tot cas jo sempre he sapigut que era ella, amb totes les contradiccions. Estava el govern espanyol sent catalana. Segon, era anarquista i estava en un govern. I era dona, que llavors és la primera dona ministra, I clar, jo l'admirava molt, i va venir aquí al començar de la transició, i sí. Però fa il·lusió veure això, i a més era catalana, vull dir que l'admirava molt. No pensava com ella. No sé si tenim tan clars els records, aquests sí que els tinc molt clars, però diria que vam anar a un míting d'aquells a Toulouse vam anar. Hi havia moltíssima gent, ja veus, nosaltres 4 escanyolits allà, però recordo que ho va fer en català. I la veritat, no sé, però jo crec que és un honor poder dir la vam veure viva i la vam poder escoltar en directe. Això forma part de la nostra història. Però bé, tornem al que on estàvem. Ara que us ha arribat aquesta anul·lació, a partir d'ara, què? Quin és el recorregut que teniu? Ai, no ho sé, perquè esteu una mica liadetes. Perquè nosaltres, d'entrada, el que sempre hem lluitat és per la revisió del judici. S'han fet 2 demandes, les 2 han denegat, els militars ho han denegat, i clar, pensem que és molt difícil que els militars canviïn, són els mateixos, amb més anys, però són franquistes, molts militars d'aquests. No tots, però molts. Per tant, ens ho van denegar 2 cops. I esclar, no crec que arribem a el que volem, però amb el d'ahir, clar, és el primer pas. Passa que no sabem, estem com una mica collonvides, saps? Allò de dir, bueno, vamos a por todas, perquè això pensem que no ho veurem nosaltres. La revisió del judici, que és el que sempre hem demanat, Magda, tu què creus? I a dir-ho. Que sí? Perquè ells ja consideraran que com han fet això
I que ja està tot fet. I Però- no voldran un enfrontament al govern amb els militars. Ara, a esto, vamos, perquè el que ens han donat és a nivell moral i això ho ha fet el govern. O sigui, ho han fet els polítics, per entendre'ns, no? Els militars i a nivell judicial està exactament igual. Llavors, el que acabes de dir, es tindrien d'enfrontar i això penso que no ho veurem nosaltres. Però bueno, nosaltres anem fent. Bueno, que sapigueu que abans, una mica per lo que diem, si això qualla i si els joves, els més joves, ho coneixen i n'estan preocupats i coneixen la història. Abans les han entrevistat dues noies d'aquí a Martorell, estudiants de periodisme, i la veritat és que ens hem quedat molt sorpreses quan han dit que el cas Puigantic l'estan estudiant a la universitat i que fins i tot elles que les han entrevistat per fer un treball, hi havia diversos grups a la universitat que estaven treballant el cas Puigantic, no? El qual, no sé, ens ha alegrat, no? Perquè ens pensàvem ben bé que el jovent o que a les universitats ja no s'estudiava aquest cas, no? I està molt bé que revisem aquesta història tan És que immediata. precisament l'Escribano, que és el que va fer el 30 minuts, que és periodista i donava classe a la universitat, la idea de fer el llibre va ser perquè quan parlava a la gent jove d'aquella època, el Puigantic no sabien qui era, és una cosa d'història, ja, no? D'aquí. I diu, i em vaig enrabiar tant veure que ningú sabia res que va decidir fer el llibre. I és per això, imagina la diferència d'aquests anys, és brutal la diferència. Magda, una pregunta que no sé si la majoria del públic això ho té clar, però el fet que s'hagi fet aquesta anul·lació ara, 50 anys després, i ara de cop i volta, hi ha Home, alguna... cop i volta no, perquè de elles cop i portaven volta. anys. Sí, però de cop i volta em refereixo que pel públic en general ens ha arribat una mica de sobte. Hi ha alguna iniciativa parlamentària, hi ha algú darrere que ho mou? Sí, ja va haver-hi una iniciativa parlamentària del diputat, que em sembla que em vas dir que era d'aquí, de l'Eduard, De Martorell. de Martorell, que va demanar que es demanés perdó i això. I el ministre, us recordeu, ja va contestar doncs això, si és això, potser ho podem fer, perquè clar, si només era això, que és molt important, que ja us ho he dit, però clar, l'altre, l'anul·lació i tot això seria pitjor. Però jo crec que fins i tot... Sí, no, el ministre que ho va dir no era el Bolaños, no, era... Sí, em sembla que és el mateix... Sí. I jo crec que és important, però ara la justícia argentina què? Perquè elles també ho van portar a la justícia argentina i la germana petita va anar a declarar i tot, Argentina. Però és el que tu dius, Billy el Niño, que l'ha citat, jo he vist molts presos torturats per Billy el Niño a la presó. I aquest, quan a la justícia argentina va demanar l'extradició, el govern va dir que no, i ara i li van donar un altre premi i li van pujar la pensió. Vull dir que, clar, què passa? Que no va haver una ruptura amb el règim franquista. Jo volia recordar que amb tu ho hem estat parlant a fora abans, que l'abogat que va fer la sentència. El Tribunal Militar no eren ni jutges ni res, són militars, un de cavalleria, un de... Hi ha un jurídic. Això tots els tribunals militars que jo he estat, que per desgràcia meva he estat bastants, no tots amb pena de mort, però pena de mort algun altre. Llavors, ja són militares. Llavors hi ha un d'ells que és el jurídic, que és l'únic que sap, se suposa, que ha de saber de lleis i fer-ho. I aquest està actuant d'abogat al meu col·legi d'advocats. Jo un dia el vaig veure i dic, no pot ser, em vaig trobar malament i tot, vaig tenir que seure, què et passa? Perquè era ell i ara va per allà defensant i tal. O sigui que aquí, clar, al no haver-hi hagut una ruptura, que l'oposició democràtica és el que demanava, una ruptura, doncs clar, s'han quedat amb aquests càrrecs i és que ningú li ha passat res, perquè ell sabia, perquè era jurista, que tot allò no era legal. Va estar al Consell de Guerra, sabia que no hi havia proves, ho sabia tot, més que els altres, el de cavalleria i el de marina i tots aquells que corrien per allà. I per tant, i aquest està tan tranquil, i li van fer una entrevista i tot, perquè jo quan ho vaig veure, dic, és ell, i em deien els altres, no pot ser, segur, perquè aquella cara jo la recordava. I està tan tranquil. Mira que el Salvador vol fer la intervenció. Mira, m'estalvies la pregunta i ja intervens directament. Continuant amb això, De l'altre, sí. un altre judici en el qual tu hi vas ser molt, que és el Chiqui A l'execució i tot vaig estar, sí. Manot, el ponent, el Paredes Manot, el ponent d'aquell Consell de Guerra, que era un tal coronel Muro, quan jo vaig ser alcalde de Martorell per primera vegada,
va guanyar la secretaria de l'Ajuntament. Un nomenament des de Madrid. Esclar, ens vam saber els antecedents, entre altres coses, perquè el que va picar l'escrit que va manar aquest senyor era un soldat que estava fent la mili d'aquí a Martorell, que no estic autoritzat a dir qui era, perquè no vol que se sàpiga. Doncs aquest senyor ens el van col·locar de secretari i la feinada que vam tenir en viatges a Madrid perquè remoure un concurs d'aquests de secretaris de primera que els donen des de Madrid és bestial. Tota la trampa burocràtica de l'Estat. Sí, bueno, i el rei, el que jo deia, va ser l'advocat que li va dur la part penal a l'Alicia Fernández Camacho, perquè tot aquell lío dels espies i tot, i d'allà, la Camarga, ja sabeu, això era civil, però va haver una part penal que li va portar ell. De fet, jo va ser aquell dia que vaig descobrir que era ell. Perquè, clar, no t'ho pots imaginar, però aquest va fer la sentència a El Salvador i el van matar, entre altres coses, bueno, per culpa del règim, però ell hi va tenir molt a veure, perquè ell podia haver dit, escolti, això és molt fort, no. O sigui que... Una pregunta oberta. Si no hi hagués hagut l'atemptat del Carrero Blanco, penseu que no l'haguessin executat? No ho sé. Bueno, són especulacions però basades en algun fet. Sí. No ho sé. Jo tampoc. No ho sé. El que sí va ser segur que arrel del Carrero Blanco ho teníem claríssim. Això sí que és segur. Ara, jo sempre vaig pensar que sí, perquè com que veia que hi havia tant odi i tanta ràbia, jo sempre pensava que sí. I hi havia un punt que abans ho hem comentat, el fet de ser català. Això sumava un punt més? Sí, sempre. Ara també. Ara també. Independentista, que clar, 50 anys de fet. són punts que ens portem a dintre. Exacte. Potser sí que donem la paraula al públic. Si hi ha algú que els hi vulgui fer alguna pregunta, ara que els tenim tots aquí dalt. Joan, vols afegir alguna cosa més? Algú vol preguntar, dir alguna cosa? Sí. Dóna-li a aquest noi. Com a dona gran us diré un fet. Les monges mercedàries, quan es va fer l'execució de Puig Antic, una monja catalana va explicar a la classe el que era el garrote vil. I els fills ens van arribar a casa preguntant què era una mort a garrote vil. La gent no sabia que era el garrot vil, i ara encara costa. Jo tinc que dir que quan estic a la Model, per algun tema que anem a visitar, els que no ho heu visitat, aconsellaria potser que hi anéssiu a vegades perquè tot allò, les galeries i tot te'n fas la idea del que és una presó al panòptic i presó antiga, es deia Model, perquè en aquell moment, en 1904, era com es feien les presons. Avui dia les presons són diferents, ja no és model de res. Però tot això que he preguntat ho estava dient jo, no? O m'ho ha preguntat... no, la senyora ha explicat això. Jo crec que sí, quan no sabíem el que era el garrot vil. No ens ho podíem imaginar que l'any 1974 utilitzessin una eina com aquesta, que és l'únic país del món que utilitzava això. Per això, i llavors van explicar, sí que ho explicaven, sí. Per això el següent executat, quan anava a veure la presó, ens feia dibuixar el garrot vil. I vam aconseguir, que és que fa hasta vergonya dir-ho, que en lloc de garrot fos executat. I clar, com vam fer un escrit demanant, primer contra la pena de mort, que llavors estar contra la pena de mort estava dintre la llei antiterrorista, o sigui que érem terroristes. Segon, que com a mínim, ja que l'havien de matar, que no fos a garrot, no? I van afusellar. I com aquest escrit el van firmar uns quants advocats bascos, l'Oriol també el va signar, perquè jo vull fer aquí un record especial a l'Oriol Arau, que va ser l'advocat, sí, que des del primer dia va estar amb ell, érem molt amics, vosaltres més, però clar, que vam estar, i ho parlàvem amb tu, oi? O amb tu ara? Sí, amb tu, que va haver-hi un abans i un després de l'Oriol, A l'Oriol, que reies tot el dia, això jo crec que no ho va acabar, va morir jove de càncer, però això el va afectar molt, no? I el del garrot, i sí, es va parlar, es va explicar. I jo crec que volia felicitar els que ho heu organitzat també,
perquè actes com aquests, sobretot a la joventut, perquè jo em trobo que la joventut els expliques, i a vegades no sé què dic, sí, la data és que jo estava a la presó, llavors, i et miren, volguem dir, i ara? Dic, no, estàvem en dictadura, perquè com després em pregunta un dia unes noies, diu, davant de la gent no t'hem volgut preguntar, però què et va passar que estaves a la presó? Jo que n'estàvem tan orgullosos, no?, d'haver lluitat i d'haver fet i tot, no? Clar, la multa que em van posar, que deia, intenta la divisió entre los españoles, que més o menys ja podeu entendre què vol dir. I és un peligro per a la... No l'heu vist mai, aquella multa? És un peligro per a la convivència ciutadana, bueno, de tot. Però per ells era un llenguatge normal, no?, de fer això. Però sí que moltes monges, moltes escoles van ajudar, i s'ha de dir que les esglésies, l'església, les de dalt potser no, però les esglésies de base van ajudar molt. Jo recordo que ens reuníem sempre a les esglésies, i quan ens van detindre el 113, que alguns recordareu, doncs el 28 d'octubre del 73, primer dia que jugava el Cruyff amb el Barça, el primer partit, perquè havia jugat un amistós, però el primer dia, algú deu ser culer d'aquí, no? Molts, quasi tots, no? Doncs això, llavors, vull dir, era així el tema, saps? Però recordar-ho, jo me n'adono compte això, que la gent jove de vegades no valora encara el que era una dictadura. Aquí només el que han explicat elles, ja no cal haver vist la pel·lícula, no cal explicar gaire més, però es pensen que era broma això de la dictadura, que era com ara, que a vegades la gent diu ara estem com una dictadura. Home, tu ho has dit molt bé, no. Tindrà el règim i els polítics tots els efectes que vulguis del món, però una dictadura era una dictadura. Clar. Però és que això no... Ai, perdó. No, jo volia dir una cosa del Garrotville, que m'agradaria que tu expliquessis el que et va passar a tu, perquè nosaltres, per sort, no sabíem, i el Salvador, no sabia que el matarien al Garrotville. Se'n va enterar quan el va veure. O sigui, imagineu-vos. Com va dir quina putada. Quina putada, que el va veure i va dir quina putada. Que ningú s'ho pensava, perquè els militars, blum, maten així, no? I aleshores nosaltres tampoc ho sabíem. Llavors explica el que et va passar a tu. Res, com que el Salvador, pobre, estava tan nerviós, doncs cada 2 per 3 anava al lavabo i l'acompanyava tot el funcionarat d'allà. I elles dos, la Montse i la Imma, van anar també al lavabo i em vaig quedar sola. I va vindre un d'aquests, un funcionari, i em va dir, en plan xulesco, ¿tú sabes qué es el Garroteville? I li vaig dir, no. I m'ho va explicar pe a pa. Pe a pa. Sí, em vaig quedar morta. Ferran. Sí, bé, jo voldria en principi felicitar-vos per la lluita que heu tingut i el que heu arribat a aconseguir amb aquesta lluita amb la recent notícia que hem tingut de l'anul·lació del judici. Per tant, la meva admiració, perquè potser una altra família no sé si ho haguera fet. Aquí demostra que estimàveu molt el vostre germà. Per tant, moltíssimes gràcies. Però m'agradaria fer un parell de preguntes que són relacionades sobre la pel·lícula. La pregunta és, la primera seria la següent. Si el Manel Huerga va tenir molt de contacte o us va demanar informació, molta, poca, perquè ell pogués posar en escena aquesta pel·lícula. I després, no sé si jo tinc entès o vaig llegir o vaig sentir comentaris quan es va fer la pel·lícula, jo la vaig veure a Barcelona, que hi havia certa controvèrsia per part... Sí, sabeu per on va. Doncs m'agradaria veure què em podeu dir sobre això. Gràcies. Sí, el Huerga era el director, però el que manegava tot era el guionista. El guionista ens va reunir a les 4 juntes, després a cada una per separat. Vull dir que el tio, Ens va escriure com una llimona. Sí, de veritat, ens va treure tot el suc possible. I la pel·lícula realment és molt real, molt real. Sí que és guionista i director. Sí, vam estar parlant moltíssim. Molt. Molt. No, i molt bé, Molt bé, perquè molt respectuós i molt bé. Sí. Però ens va exprimir, el t'ho dic jo.
Però clar, tenien que saber el què. Tenien de saber, sí. I respecte al 1000? Bueno, sí, més els teòrics, els que estaven sentadets escrivint. Els que actuaven, bueno, no gaire. No, però els del 1000, que jo també ho entenc pel seu cantó, ells es van sentir poc representats com a grup, diguéssim, no? I estaven molt rebotats. I com la gent som diferents, cada un és diferent, va haver-hi algun que ho van viure malament, però normal, i ara va haver-hi altres que ho van viure malament, però amb mala llet. Saps? Però bueno, aquestes coses passen, no és el gust de tothom. I jo entenc, per un cantó, però esclar, si haguessin tingut de parlar del 1000 és que és una altra pel·lícula. I a més una altra cosa, que de vegades en havíem parlat, perquè amb gent del 1000 hem tingut alguna relació, no amb tots, però amb alguna relació. Bueno, n'hi ha que sí que tenen bastanta relació. I deien... Ai, ara m'he perdut. Que si d'entrada ells estaven en contra de la pel·lícula. Aleshores, si tu estàs en contra de la pel·lícula, per què vols després ser-hi? O som carn o som peix. Saps? És una contradicció, perquè n'hi ha que es van enfadar molt. Però bueno, no és el gust de tothom. Però la pel·lícula és molt... El Berga a mi em va enviar ja una bugada, perquè els advocats ens vam tancar aquella nit al col·legi d'advocats, i eren molts, molts. I jo, va ser a les 6 o 7 del matí que vaig venir davant de la presó i vam estar davant del Val Model, i que vam arruïnar el col·legi de tanta trucada. Jo vaig trucar a Nacions Unides, vaig parar al Vaticà, no sabies què fer i pensaves ja no podem fer res. Però el Berga em va enviar una actriu perquè havia de fer d'allò. Hi ha una advocada que figura que crida allà, que figura que soc jo, i una taula, el tros de, no sé si heu vist a la pel·lícula, clar, us deveu fixar poc, jo com és el meu col·legi professional m'hi vaig fixar molt, però vull dir, inclús va tenir aquests detalls. Jo crec que la pel·lícula, francament, és bastant real de com van anar les coses. Si ho penseu vosaltres me n'alegro, perquè clar, hi ha gent que està en contra sempre, però jo crec que és bastant real, Jo crec que sí. També hem de dir, que s'ha de dir tot, que el Jaume Roure ens ha facilitat la pel·lícula, Jordi, sense cap problema, increïblement. Vull dir que si la gent s'anima a passar aquesta pel·lícula, els drets que els té la productora, i són de Mediapro, és que el Jaume Roure es facilita tot, s'hauria de passar a tots els instituts, perquè la gent conegui part de la nostra història més recent. Alguns, però encara no, ja et dic, no masses encara. Clar, és el que us deia abans, els de 16 anys treballàvem i estudiàvem. I ara, pobres fills nostres, no sigui cas que se'ns cansin. Bé, si no hi ha més preguntes, no? Sí? Hi ha alguna pregunta més? No? Alguna opinió, no? No? Bé, escolteu, agraïdíssims que hàgiu aguantat tota aquesta sessió tan llarga. Ens semblava que valia la pena fer-la aquest any i sumar-nos-hi. Gràcies a tots els que heu estat aquí. Avui coneixeu una mica més de la història de tots ells. I gràcies a vosaltres que us heu desplaçat des de Barcelona. Ara ja sabeu on és Martorell, podeu venir sempre que vulgueu, que com que hi ha l'alcalde aquí, oi? Alcaldes seran sempre benvingudes totes. Jo vaig ir a pregó i tot quan Sí. era alcalde, te'n recordes? La Magda ha vingut amb els ulls tancats gairebé. Sí. Moltíssimes gràcies i ja us convocarem a la propera.